vull agrair molt al molt honorable president de la Generalitat de Catalunya que ens acompanyi en un dia tan important per la protecció civil del conjunt del país. Tenim un bon model de protecció civil, és un model robust, és un model que posa en el centre la protecció a les persones, però encara pot ser millor. I aquest és el compromís amb el qual estem entomant l'encàrrec que tenim des del govern i també des del mandat del Parlament. Hem de contemplar molt i millor els riscos i aquesta jornada d'avui està sobretot incidint en la importància que té aquesta cultura de l'autoprotecció. En aquesta voluntat de protegir millor les persones vull finalitzar la meva intervenció fent un reconeixement honorari i amb molt d'estima a totes les persones que formeu part de les associacions de protecció civil que us vau mobilitzar per ajudar en la darrera dana que van patir a Terres de l'Ebre. Però és molt d'agrair la feina que vau fer de la mà de bombers, de la mà dels equips de protecció civil, del conjunt d'ajuntaments afectats per ajudar a reconstruir els estralls d'aquella emergència. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per la feina feta. Seguim avançant de la mà i construint un millor model de protecció per totes les persones que viuen als nostres municipis del conjunt de Catalunya.